Hem firmat un conveni amb Barcelona Tech City perquè creiem que la cultura i precisament la tecnologia i la innovació tenen que anar de la mà. De vegades pensem que són dos sectors que no es toquen, que no es coneixen, que no interactuen, però amb dos són els primers que trenquen barreres, que innoven, que es plantegen coses. En el cas de Peralada és evident, són 35 anys d'un festival que va néixer per la lírica i la dansa, on ha passat moments on hi ha hagut també gèneres musicals diferents que han tingut una presència més testimonial, però en el core sempre ha estat això, no? I que de fet això l'ha convertit en el festival de referència d'òpera a l'Estat. El Cruïlla és un festival que és reflex de la ciutat de Barcelona i que és plural i que és divers i que és cosmopolita i internacional al màxim nivell, però que també defensa i cura la cultura pròpia. Ens hem centrat molt en el públic local i en la millora de l'experiència del públic, que és el que li interessa al nostre públic, i anem transformant els continguts del festival al voltant dels interessos del nostre públic. Som un festival d'arts escèniques, principalment teatre, i en això també ens diferenciem, perquè som un festival sobretot de teatre i que té complicitats amb altres disciplines, dansa, música, circ, etc. El que intentem, i particularment amb el meu projecte, és treballar més per activar el que seria la creació i la ciutadania de Barcelona. Que destinem més de la meitat del pressupost a coproduccions, per tant, impulsem la coproducció, impulsem la creació, moltes coses que es veuen al Grec estan després a les temporades dels teatres de la ciutat, i impulsem la complicitat, en el nostre cas, amb les estructures públiques i privades de Barcelona. I intentem també escampar-nos en un sentit territorial per la ciutat. Malgrat tenir el Teatre Grec, que és l'eix principal, la nostra voluntat és escampar-nos per la ciutat i treballar amb la ciutadania. Que és un festival que és a Terres de l'Ebre, en general. Terres de l'Ebre és un territori que la majoria coneixeu, està com bastant oblidat, està al sud, està al final, viu molt poca gent, un territori que té com una certa descompensació de propostes i està pensat eufònic com un festival del territori. Imagina dues finestres de temps, per una banda els 4 dies principals i per l'altra les instal·lacions artístiques que s'inauguren abans, es queden després, que tenen diverses formes. En aquest sentit, fem servir diversos espais. Aquest any crec que són 25 o així, depèn. Poden acabar sent 27 o 23, hi ha com 7-8 poblacions. Eufònic fa gala de la perifèria, clarament, és un festival perifèric i el que fem és fer de la necessitat virtut. En cap moment intentem que aquells pobles semblen una ciutat, ans al contrari. Es tracta d'aprofitar tot allò que tenen, aquelles particularitats i aquesta connexió amb el paisatge, entès com a paisatge natural, però també com a entorn i com a context, no només. Terres de l'Ebre no és només el Delta de l'Ebre. Aquesta compaginació de propostes dona lloc a un festival que ara farà 10 anys, aquest any, i que hem aguantat fent coses, diguem-li, a vegades una mica contra vent i marea, diria jo, però que ara mateix és un referent, diguem-li, en quant a aquestes propostes una mica boges. És des de la curiositat, és a dir, d'alguna manera programes per curiositat i al mateix temps el que vols és despertar la curiositat del públic, clarament. La paraula festival, no sé si associar-la amb festa o potser més a la idea d'excepcionalitat, no? En el que és les arts escèniques, particularment una cosa és una programació estirada en el temps, una temporada, i una altra cosa és un festival, que és més concentrat en el temps, amb un ritme d'activitat estressant, i hi ha aquest component d'excepcionalitat, de cosa única. No és només una graella de programació, un dia una cosa, sinó que hi ha un punt d'intensitat, d'excepcionalitat, de cosa especial, diferent, única, que per mi és un component que em sembla que ens uneix bastant a tots, independentment de si hi ha entrada o no hi ha entrada, són 10 dies o 15. Ens falta potser vocabulari, no? Li diem festival a un munt de coses, no? Jo abans potser a un concert amb 3 grups li dèiem macroconcert, no? I en un pavelló, i ara tot li diem festival. Vull dir, la paraula ha anat perdent aquest valor de l'excepcionalitat i de la singularitat. Té un punt de trobada, també de trobada de persones que saben que es trobaran un any a l'altre, però que els uneix no el fet social, sinó la curiositat de descobrir noves propostes artístiques. Un festival no és un contenidor on hi vas posant producte, sacseges i pam. I si mires l'univers de festivals, no només a casa nostra, hi ha un excés d'això. Els festivals, que per mi són festivals, són els que li traiem la paraula festival.
sigui, tu aquí parles del Cruïlla, no parles del Festival Cruïlla, o parles del Grec, o parles de l'Eufònic. Quan tu li has de posar la paraula festival, anem malament. Els festivals no són només els festivals de música, on hi ha una entrada i una vegada estàs dins passen una sèrie de propostes. Hi ha festivals que són d'arts de carrer i també són un festival. De poder projectar la ciutat cap a fora sense necessàriament que vingui gent per un cap de setmana. El que volem és que la gent vingui a viure a la ciutat. El que volem tenir és una oferta cultural a la ciutat, en el país, lo suficientment àmplia com per atraure un talent que es vingui a viure, no un talent que vingui a passar el cap de setmana en què hi ha aquell esdeveniment. El que veiem és que calia d'alguna manera resituar coses, tornar a agafar una mida més humana, en el fons. No? Sabíem que no era sostenible. I no, el que estem veient tots de cara al 2022, no parlo del 21, però de cara al 22, i el que tothom vol, el que es veu és que tot torni a ser el mateix o més gran. No? Sostenibilitat, profunditat, impacte, estan molt presents en el plantejament de com hem de fer els festivals del futur. No podem només parlar de la sostenibilitat en quant a ambiental o en quant a responsabilitat social, no? Sinó que també hi ha una certa responsabilitat artística que hem de tenir en compte, és lògic. Els festivals, entre cometes, d'Europa, molta més voluntat de col·laboració. Hi havia moltes vegades l'obsessió per l'estrena o per jo presento això, jo presento allò, i ara cada vegada més hi ha la idea de xarxa. Jo crec que hi ha un concepte de xarxa que s'està instal·lant també, d'anem a crear una xarxa, anem a buscar economitzar recursos, anem a presentar l'artista en les millors condicions, anem a empaquetar una gira quan es pugui. No em nego a buscar l'aliança amb la tecnologia per fer propostes. De fet, per exemple, tot el que és el treball de públics és molt útil, que estiguem fent això amb streaming, els debats que quedin penjats, tot el que és la part, a vegades que no es veu, invisible del festival, que és aquest treball d'anar fent la taca d'oli, d'explicar a l'artista, això ens ho facilita molt. Per tant, benvinguts sigui els streamings i els zooms i els debats que queden penjats i que podem consultar el contingut, per tant. Benvingut també, per exemple, a aliances que hem establert, en el nostre cas amb la televisió. Vam per primera vegada convèncer Barcelona Televisió per passar espectacles en directe i ho tornarem a fer. Hi ha gent que té problemes de mobilitat per accedir als espectacles que podrà gaudir des de la televisió o tant de bo, igual que es reuneix gent per anar a veure partits de futbol, es reunissin per anar a veure un concert a casa seva o amb amics, perquè això seria molt interessant que es pogués fer. Per tant, benvinguda. El món dels festivals i en concret de la música, hi ha com dos grans fonts de valor. Un és l'artista i l'altre és el públic. I en l'artista tots hi hem posat molts esforços per portar-lo, per contractar-lo, per cuidar-lo, i a vegades hem vist el públic com una massa i no com persones amb noms i cognoms que ens importen. La innovació ha de venir de transformar els continguts. O sigui, quan parlem de 5G i parlem de la capacitat d'emetre continguts, la virtut que tindrà el 5G és la capacitat d'interacció. Jo no vull veure un concert de Pearl Jam, jo vull tocar jo amb Pearl Jam. I ho puc fer en directe. Em connecto la meva guitarra des de casa i puc estar assajant amb ells que estan una a Roma, l'altra a Austràlia, l'altra... No, però jo sóc partícip. Jo estic disposat a pagar per un contingut del qual hi participo. Fins ara, els ballarins s'han de moure on hi ha el foco. Per què no el focus segueix el ballarí en la seva improvisació? Hem d'incorporar la intel·ligència artificial, el 5G, la gamificació, el blockchain... Hem d'incorporar totes aquestes tecnologies per transformar els formats. Això ens permetrà la singularització de l'experiència persona per persona i sobretot la participació directa del públic. Viurem un procés en els pròxims anys on el públic participarà d'una manera molt més activa del fet creatiu. Llavors, si nosaltres ens quedem amb els creadors ja aniran fent, ja aniran experimentant i no tenim una visió col·lectiva d'anem a generar eines col·lectives que defensin la singularitat cultural, no dic de Catalunya, de totes les regions, i que ens permetin gestionar audiències i que ens permetin crear i que ens permetin fer arribar al públic continguts culturals. Si no som capaços de generar un ecosistema que ens ofereixi eines a tots, individualment no serem capaços de generar-les.
El que sí que hem de fer és tenir la curiositat per veure quines propostes hi ha, per veure què funciona, per afrontar reptes també de cara al públic, proposar-los coses que no estaven acostumbrats. O ens unim en un pacte i anem cap a la mateixa direcció, o després tornarem a estar una altra vegada en el fracàs. No? La urgència imminent de tenir una nova llei de mecenatge és bàsica. Encara penso que el número de patrocinadors, tot i que el compromís és alt, és molt petit. Hi ha molts que es repeteixen a molts esdeveniments, quan hi ha moltíssimes empreses molt potents en el país que no patrocinen cap acte cultural i hauria de ser una cosa habitual. Però el 95% del teixit cultural ho passarà molt malament. Per tant, la llei de mecenatge hi ha i urgent. La llei de mecenatge ens permetrà salvar els mobles del que tenim, no generar nous patrocinis. I la idea és anar a Madrid i intentar que aquesta proposta de llei, proposició de llei que hi ha ara al Congrés d'entrada, doncs reculli totes les intencions que siguin possibles en pro d'això, no? D'un mecenatge ben recollit que ens porti a nivells dels nostres veïns europeus i que permetin doncs, donar un cert aire a totes les activitats i els fets culturals, socials i de recerca. Jo crec que ara molts patrocinis estan en mans dels departaments de màrqueting que estan mirant les mides dels logos i estan en mans dels retorns econòmics que poden tenir. Per tant, per mi la solució no és la llei de mecenatge, benvinguda, però penso que el canvi està aquí, empresaris que s'ho creguin de debò. Si els empresaris també s'ho creguessin, que realment la cultura ha ajudat a tanta gent i és tan important per al nostre país, llavors benvinguda a les lleis i el que sigui, però penso que en el fons hi ha creure-s'ho de debò, que la gent sent, valora i li importa la cultura i l'ha ajudat moltíssim en aquest temps.